estem engegant la campanya, ara comencem. Algunes entitats ja estan treballant. Jo aquesta setmana crec que la majoria ja estaran treballant. Les oles que surten, com han dit l'expert del cap del panelletà, Àngels Calvo, són uns olis molt equilibrats, molt complexos, amb diferents matisos dels atributs positius, que són el dolç, el picant, l'amarg, el fruitat, i per tant estem contents per la qualitat que està produint. Llavors ja, si parlem de producció, doncs aquí ja no estem tan contents, perquè és una producció baixa, al voltant dels 3 milions de litres, quan la nostra mitjana és de més de 5 milions. És el segon any consecutiu que això passa, no hi estem acostumats. Normalment quan hi ha una bona collita ve una de no tan bona, però ara dos de dolentes seguides no és gaire habitual. Però tot i això la qualitat no se'n ressenteix. Hi ha poca producció, però la qualitat serà molt bona. Aquest any ha estat un any meravellós en el qual he tingut l'honor i el privilegi de ser la padrina de la denominació d'origen Siurana. He après coses de l'oli que no sabia, però sobretot he après que hi ha un territori actiu, amb moltes ganes de fer coses, amb molta estima pel sol, per les persones que hi treballen, i això crec que és la gran descoberta. Si no trepitges, no coneixes. Si no coneixes, no estimes. Això és per mi el gran valor d'aquest any de padrinatge, haver conegut, haver trepitjat, haver vist, haver pentinat, recollit, descobrir doncs, que tenim un producte únic, valuós, saludable, saborosíssim i d'una qualitat extremadament alta. El fet de que la denominació d'origen protegida Siurana m'hagi nomenat padrí, per mi estic molt agraït i és una satisfacció i de fet ho rebo com un gran honor. Jo ni tinc oliveres ni faig oli, però sí que estic en aquest món perquè en el meu projecte de recerca l'oli d'oliva és una variable fonamental que ha demostrat tenir propietats saludables en relació al càncer de mama. I com a persona doncs, m'agrada l'oli, gastronòmicament és insuperable, el sabor que té és que no té res a veure, i fins i tot a l'hora de cuinar, perquè és l'únic oli que aguanta unes bones temperatures, aguanta fins a 200 graus, cosa que els altres olis no. I les oliveres també m'agraden perquè és un arbre que el trobo sempre va associat a coses bones. És un arbre que és un símbol de pau i de reconeixement, no? I a més, jo diria que amb la seva personalitat el trobo un arbre humil, auster i molt resistent, no? Així que si et fan padrí d'una denominació d'origen que aprecies el seu valor, doncs la veritat és que amb molt agraïment i, com us he dit, satisfacció i ho rebo com un gran honor.